Quan som petits, tots ens preguntem per què un globus pot flotar? Què és el que fa possible aquest succés? Avui parlarem del segon element més simple de la taula periòdica, l'heli. Per parlar de l'origen d'aquest element, hem de remuntar-nos a l'origen de l'univers, el Big Bang. Fa aproximadament uns 13,8 milions d'anys, l'univers es va començar a expandir cap a totes direccions. En aquest moment, l'univers es trobava extremadament calent i dens, i només hi havia partícules elementals, electrons i quarks. A mesura que l'univers es refredava, les partícules perdien velocitat, fins que van començar a combinar-se formant protons i neutrons, que posteriorment formarien els primers nuclis atòmics, en un procés anomenat nucleosíntesi. En aquest procés es van formar principalment nuclis d'hidrogen i d'heli, sent l'hidrogen l'element més abundant. La formació d'aquest element es du a terme constantment a l'espai, més concretament a les estrelles. L'heli es va formant constantment a les estrelles, com per exemple el nostre Sol. Aquests objectes estel·lars necessiten energia per mantenir-se estables, sense aquesta acabarien col·lapsant per culpa de la gravetat. Per dir-ho d'una forma, és com si la gravetat fes pressió cap a dins i l'energia produïda al nucli fes pressió cap a fora, formant així un equilibri que manté estable l'estrella. Però, com s'obté aquesta energia? A partir de la fusió nuclear al nucli de les estrelles. Dins d'un astre, la temperatura és extremadament elevada, fet que provoca que els nuclis d'hidrogen o protons es moguin a una velocitat molt alta i col·lideixin constantment. Normalment aquests nuclis es repel·leixen perquè tenen càrrega positiva, però aquestes temperatures i pressions tan elevades poden apropar-se prou perquè actuï la força nuclear forta. En aquest procés, dos protons s'uneixen i formen un deuteri. Posteriorment, un deuteri i un protó s'ajunten i donen un heli 3. Al combinar-se dos heli 3, obtenim un heli 4 o nucli d'heli. Aquest procés allibera molta energia que per tant manté estable l'estrella i fa que aquesta brilli. Però, qui va descobrir aquest element? L'heli va ser el primer element químic descobert fora de la Terra. El seu descobriment es va produir l'any 1868, durant l'observació d'un eclipsi solar. En aquell moment, l'astrònom Pierre Janssen estava estudiant la llum del Sol. Utilitzava un instrument anomenat espectroscopi, que permet separar la llum en diferents colors i analitzar l'anomenat espectre de llum. Cada element químic produeix unes línies espectrals característiques, que actuen com una mena d'empenta digital i permeten identificar-lo. Llavors, durant aquestes observacions, Janssen va detectar una línia groga en l'espectre solar que no corresponia a cap element conegut fins aleshores. Al mateix any, Norman Lockyer va confirmar el seu descobriment. Al 1895, el químic escocès William Ramsay va aconseguir aïllar heli a la Terra mentre estudiava un mineral ric en urani, que alliberava un gas desconegut. Aquest gas va resultar ser heli, confirmant així que l'element descobert del Sol també existia al nostre planeta. Va observar aquesta mateixa línia i va concloure que es tractava d'un nou element químic. Sabent que provenia del Sol, el van anomenar Heli, de la paraula grega Helios, com el déu del Sol.
Però bé, tots sabem que l'heli és un gas noble, com l'argó o el xenó. El nom heli finalitza igual que el liti o el beril·li, o com altres elements alcalins i alcalinoterris. Bé, quan va ser descobert, no es va identificar les seves propietats i no se'l va classificar com a gas noble fins anys després. Per això, les terminacions no són iguals, tot i acabar, igual que el heli, liti, beril·li, és un gas noble. L'heli es pot obtenir heli a la Terra? És possible? A la Terra, l'heli es forma principalment a partir de la desintegració radioactiva d'elements pesants com l'urani i el tori, que es troben a les roques de l'escorça terrestre. Quan aquests elements es desintegren, emeten partícules alfa, o nuclis d'heli. Amb el temps, aquests nuclis capten electrons i es converteixen en àtoms d'heli. Com que l'heli és un gas molt lleuger, pot traspassar-se a través de les roques i de vegades queda atrapat en jaciments de gas natural. Llavors, aquest gas es treu i es separa d'altres components. En la necessitat de dur a terme tot aquest procés per aconseguir-lo, l'heli arriba a ser un element molt car, que a més no és reutilitzable, ja que s'escapa de l'exosfera, sortint així del nostre planeta. Però exactament, quin ús té aquest element? Per què és tan important? L'ús més popular de l'heli és per omplir globus, ja que és menys dens que l'aire i això fa que flotin. Però també té altres usos molt més importants. En medicina, per exemple, les màquines de ressonància magnètica utilitzen imants superconductors. Perquè un material sigui superconductor ha d'estar a temperatures extremadament baixes i per això s'utilitza heli líquid, que pot arribar aproximadament als menys 269 graus centígrads. Un principi molt semblant s'usa també en acceleradors de partícules, on l'heli líquid serveix per refredar els imants superconductors que controlen els moviments de les partícules. A més, l'heli també s'utilitza en la indústria aeroespacial, en els coets. L'heli es fa servir per pressuaritzar els dipòsits de combustibles. Bàsicament, exerceix una pressió sobre el fluid que manté en direcció al motor. Com he dit abans, és un gas molt lleuger, no és inflamable i, el més important, és que és un gas noble, és a dir, no pot reaccionar amb el combustible. Un cop sabem tot això de l'heli, per últim parlarem de la seva estructura química i propietats químiques i físiques. L'estructura química de l'heli està formada per 2 protons, 2 neutrons i 2 electrons. L'heli té configuració electrònica US2. És un gas monatòmic i com que té la seva capa electrònica completa, pertany al grup 18 de la taula periòdica, el grup dels gasos nobles. Com que és un gas noble, és extremadament estable, gairebé no reacciona químicament i pràcticament no forma compost amb altres elements. L'heli té una densitat molt baixa, una energia de ionització molt elevada, una conductivitat tèrmica molt alta i, a més, té la temperatura d'ebullició més baixa de tots els elements químics. Totes aquestes propietats fan que sigui molt difícil arrencar-li un electró. També té una temperatura de liqüefacció extremadament baixa, d'uns menys 269 graus centígrads, més o menys, la més baixa de tots els elements. Només es pot solidificar a temperatures molt baixes i a pressions molt elevades. En condicions normals, l'heli es presenta com un gas monoatòmic. Quan es refreda a temperatures extremadament baixes, pot convertir-se en un superfluid anomenat heli2. En aquest cas, té viscositat gairebé nul·la i pot fluir sense resistència, un comportament causat per efectes quàntics.